Us vull parlar sobre les sessions d'assessorament familiar. Sabem que els fills no venen amb manual d'instruccions i és per això que us volem oferir un espai on poder expressar totes aquestes inquietuds i oferir-vos suport per ajudar els vostres fills de la millor manera possible. Moltes vegades, com a pares, us podeu trobar perduts davant de situacions de dificultats conductuals, emocionals o inclús situacions quotidianes i del dia a dia. L'objectiu d'aquestes sessions és donar-vos suport i eines pràctiques perquè pugueu afrontar aquests reptes amb millor seguretat. En aquestes sessions vosaltres podeu expressar totes aquelles inquietuds que teniu i els aspectes que us preocupen. També en aquestes sessions el terapeuta aprofita per donar-vos un feedback molt més detallat i clar de tot allò que estem treballant amb el vostre fill a sessió i de com vosaltres ho podeu aplicar, les estratègies que li estem donant a casa i en el seu dia a dia. I per últim, és un espai on us donem pautes i estratègies concretes per millorar la convivència familiar. Si voleu rebre acompanyament i suport en la criança dels vostres fills, contacteu amb nosaltres. Recordeu, no es tracta de ser pares perfectes, sinó d'acompanyar el vostre fill de la millor manera possible.